Bon dia a tothom. Bon dia. I per dir algo que és bon dia perquè està al Tribunal Suprem declarant la Mireia Boya. Sí, sí. I llibertat per tots els presos polítics. Bueno. És la primera trobada que fem avui a Cambrils per la llibertat dels presos i agraïts a tots els que estem aquí i a veure si podem fer boca a orella per aconseguir que cada dimecres a aquesta hora estem més i més gent que no som impassibles a aquesta repressió d'una presó de Catalunya. Sí, sí. Mireu, això és un llibre que va escriure Ho Chi Minh per la llibertat del Vietnam. El van empresonar per la independència. Prou. I estava a la presó. Vale. Tots estem iguals. Perquè estic de mala llet. Bueno, mira, això és el primer dia que estaven a la presó. Els primers dies que estaven a la presó i diu, recitar poemas nunca ha sido uno de mis hábitos, pero ahora en prisión, ¿qué otra cosa puedo hacer? Pasaré estos días en cautiverio escribiendo poemas y cantándolos acercaré el día de mi libertad. Ara, un altre, és el mateix que va patir ell, el estem patint nosaltres. La dona d'ell va anar a la presó a saludar-lo. I és per recordar que estan a la presó i estan patint. Diu, visitando a su marido. El marido está tras los barrotes. La esposa afuera se asoma, tan cerca, separados solo por pulgadas y sin embargo tan distantes como el cielo del fondo del mar. Lo que no dicen las palabras lo expresan sus desesperados ojos. Palabras y lágrimas. ¿Quién podría ver esto y seguir impasible? Sí, sí, claro. Bueno, y ahora una de más lluita. Diu, alerta. Diu, antes muerto que esclavo. La bandera roja de nuestra patria ondea ya por todas partes. Y yo tengo que seguir en este calabozo. ¿Cuándo seré libre para tomar parte en la batalla? ¡Visca! Catalunya i visca llibertat pels presos polítics. Llibertat! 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 Ara farem una volta a la plaça perquè havíem acordat, no ho vam fer prou bé i teníem que haver donat una volta a la plaça per aquí darrere, però degut a les normes que hi ha del 155 podem tindre problemes. I llavors la pròxima setmana sí que sortirem a fer la volta. Ara farem una volta aquí a la plaça i com acabem tornarem a cridar llibertats presos polítics. I també pels auxiliats que estan a Brussel·les, que estan represaliats igual. Thank you.
recordeu que el dimecres com un claus tots aquí hora, i la boca a orella. Hem de ser més i avui ha sigut un èxit. Molt bé.